En allà no va haver-hi cap actuació ni cap càrrega policial, ni cap llançament ni de salves ni de cap tipus de projectil, però torno a repetir que ahir de boles de goma no se'n va procedir al seu llançament en cap cas. El senyor Felip Puig havia dit que allí no hi havia cap càrrega policial ni s'havia disparat bales de goma ni projectils. Jo no sé amb qui me van donar a mi. Lo que sí sé és que va ser un mosso d'esquadra i va ser amb un projectil, no sé quin tipus, però va ser un projectil. Jo ho vaig veure. Per què diu que no? Que no van haver-hi aquestes càrregues policials. Potser m'ho podria explicar. En aquell punt, al Passeig de Gràcia, entre Gran Via, Casp i Ronda Sant Pere, d'acord amb les informacions derivades de la investigació que es va endegar, no es va fer cap llançament de projectil. Ha estat una reunió a petició pròpia que s'ha fet amb el temps imprescindible per poder recabar la màxima informació que pogués esvair qualsevol dubte sobre l'actuació del cos dels Mossos d'Esquadra i que s'han pogut generar a partir de la meva compareixença del 3 de desembre, que no ha quedat desvirtuada, però que, evidentment, haig de reconèixer que per no tenir la suficient informació no va ser prou completa i exhaustiva. Es van disparar 7 projectils, un a la confluència de Ronda Sant Pere en plaça Catalunya, per intentar immobilitzar una persona que estava intentant dificultar la detenció d'una persona violenta, a les 21:09. Un altre davant de la Borsa, aproximadament, sobre les 21:05, en direcció nord. I 5 llançaments més a les confluències del carrer Casp, amb Llúria i amb Pau Claris. Projectils que en cap cas, ni per l'hora ni pel lloc, poden haver causat una lesió a una persona que es trobava abans de les 20:52, que és quan, com ja vaig dir també, entra el registre del 112 d'una trucada notificant aquesta situació d'emergència i entre Gran Via i carrer Casp, en la calçada central del Passeig de Gràcia, rep l'impacte d'un objecte en aquest moment no prou identificat, perquè no pot ser, segons les informacions que tenim, per part d'un projectil de la policia.